La Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha donat ja llum verd al Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de la Ràpita. Ho ha fet, a més, contemplant una de les grans reivindicacions de l'Ajuntament rapitenc, la possibilitat d'urbanitzar les zones de l'Horta Vella i del Saliner, dos espais que la Comissió volia inicialment catalogar com a sòl no urbanitzable per possibles problemes d'inundabilitat i qüestions ambientals. Ara, amb el nou POM, la Ràpita podrà urbanitzar 48 hectàrees de sòl urbanitzable en aquestes dues zones de creixement. En total, sumen un topall màxim de construcció de 1.924 habitatges. El planejament preveu que la Ràpita creixerà en els pròxims 10 anys fins als 20.000 habitants dels 15.300 que té actualment. És per això que, a més del creixement d'aquestes dues zones de la ciutat, les més polèmiques, també incorpora un creixement de sòl urbà i urbanitzable en altres zones. En total preveu uns 520.000 metres quadrats de sòl residencial de nova implantació, on es podrien construir, en total, més de 5.000 habitatges.